La novel·la té un aire de versemblança que jo crec que és el que ha fet atractiu a molts lectors. Veure un món del periodisme per dins, no amb els 4 tòpics de les sèries de televisió. Ara bé, és ficció. Crec que la corrupció és un mal que ho empastifa tot i que ho empodega tot i que és a molts àmbits de la vida. No necessàriament en el poder, però és veritat que l'equació vista al revés, en molts casos veiem com el poder ha acabat creant una addicció tal que necessites continuar al poder i per continuar al poder la maquinària cada vegada és un peix que es mossega la cua, converteix en un cercle viciós molt difícil de sortir-se. No sé què és el bon periodisme, però el que convé és dir, és explicar. Jo crec que és l'aspiració que tots hem de tenir, no? Que se sàpiga tot. Que es triguin més o menys anys, però que les veritats surtin i aflorin. Malauradament mai se sabrà tot.